Bon dia, família! Mireu on soc! Tan, tan, tan. És així, soc a la ràdio. Today is the day, com va dir molt bé Bues i Marc Lucas. Today is the day. Avui us ensenyaré com és treballar un dia a Catalonia Radio. Are you ready? Avui passen moltes coses. És el dia del piano a Catalunya Ràdio i CAT. Dia de reunió amb les lingüistes. Això és el que més por em fa, perquè em diran, ets analfabeta, i jo hauré de fer veure que entenc el que em diuen, però si sóc analfabeta no ho entenc. I llavors és dia de reunió molt important. Ara mateix el que estic fent és preparar la reunió perquè la tinc a la 1 i és el que tinc abans. Avui no tinc secció, normalment tinc secció. Ah, i he de preparar una entrevista per Saxeni. Vale? Doncs vinga, a treballar. Us vaig ensenyar com és un guió del Loft, mireu. M'he de canviar l'ordinador perquè no funciona. Un guió del Loft llueix així. Aquí hi ha la intro, secció ulls absoluta, i aquí em diuen el que he de dir. Gala, bueno. Emoció desfermada a l'estudi, i jo he de fer veure que jo he dit desfermada alguna vegada a la meva vida. Vinga, som-hi! Nervis. I el que passa per darrere és l'Andy, el nostre producer, i és Andy Piano. Com que avui és el dia del piano, doncs ell és Andy Piano i canta moltes cançons, com per exemple, vaig a buscar la història. L'olor de cafè dels matins. L'olor del cafè dels matins quan em llevo amb tu. Mira, aquesta és la Maria Val. Ai, Ens edita els TikToks, és mi perfecta. perquè els tiets fan una festa. Ah. No, abans d'aquesta. Hijos de puta, i no anem? Per fans només. I han convidat a fans, molt fans. Tinc una amiga que li han enviat un mail. Jo era theater abans que... Jo era super theater abans, de que fossin virals. No, jo abans de mitjà soc fan, És que jo era... També hem de conèixer el lloc de cadascú. Estic molt ofesa que no m'hagi arribat aquest mail. No sé d'on hauria de... Jo estic ofesa de debò. Vaig a mirar la carpeta d'espam, no fos cas, però jo estic ofesa, Bueno, que us vaig ensenyar com faig el guió, cony! Ara que ja tinc la meva pantalla preparada, us ensenyo què més farem. Jo he d'apuntar les coses que no puc més aquesta setmana, per exemple. Amb què no puc més aquesta setmana? Amb la història del Josep Montero. I llavors he d'apuntar dues coses amb les que no puc més, que ja les pensaré. Ara, com que he gastat tota la meva energia, necessito anar a buscar un cafè. I llavors vaig al bar del costat de Catalunya Ràdio, que es diu La Farga. Per cert, freqüentat per Gerard Piqué. Això m'ho acabo d'inventar, però és veritat que hi ha anat. I vaig a buscar un cafè i l'Andy m'ha dit, el producer, que vol un cafè sol. Llavors ara jo sóc la becària. Tot això són les 11:20. Jo sempre arribo abans, però en principi l'hora que jo he d'estar aquí és 11:15, o sigui, d'aquí 10 minuts. Així que no m'estic saltant cap tipus d'horari laboral. Hola. Sí, cafè amb llet natural, merci. Ai, m'he deixat el de l'Andy. I una cosa, podrà ser un cafè sol també, porfa? Merci. Solucionat el tema Andy, família. La primera cosa que m'ha sorprès és que vinc aquí cada dia des del setembre i és la primera vegada que em parlen en català. Segona cosa que ha passat, no s'han equivocat amb el cafè, mai passa això tampoc, sempre s'equivoquen. I a sobre se'n recordaven del que demano sempre. Realment m'és igual haver de dir un cafè amb llet natural, però que se'n recordin avui m'ha sorprès molt. Així que a partir d'ara gravaré cada dia, perquè clarament la meva Osmo Pocket porta sort, família. Horari laboral, família. Jo sóc molt responsable. Hola, Berta Roca. Oliwich! Estic preparant la meva secció i avui em fa especial il·lusió perquè li estic dient a la Gala que avui estic innovadora. Llavors, el que faré serà, en comptes d'introduir jo els temes, que és el que fem normalment, doncs m'ho faré venir bé en plan, per exemple, per posar la cinta de piano, aprofito l'excusa de que avui és el dia del piano. Vale, sí, em va perfecte, mica de jazz. I la Gala em diu, sí, perquè toca fer mica de safareig d'aquests dies, oi? Ara està molt mal dit, però ja veureu quan ho fem, que quedarà molt bé. I això ho diu la Muixca, que en realitat és de les artistes en català més ben col·locades ara mateix. Clar, imagina't els cantants més emergents. I a més, a tot això li has d'afegir com la competitivitat de la indústria, la por de fer música i que ningú se l'escolti. També de ser conscient que és una feina que un dia et fa ser dalt i l'endemà pot ser baix, perquè és el que diuen els castellans, todo lo que sube, baja. Efectivament. Ella continua parlant de futbol i diu que si hagués de comparar el moment en què es troba ara mateix amb algun jugador, seria en Neymar. Aviam. D'aquí un minut tinc la reunió, família. Estic preparant l'entrevista de Saxeni i tinc tan poques preguntes fetes. Ara que la Berta us ha ensenyat el guió, us vaig explicar com es fa perquè sonin totes les músiques i es tirin tots els vídeos. Mireu. Nosaltres tenim la nostra carpeta i aquí jo vaig als programes, avui és dijous, vaig al guió d'avui i poso. No puc més, que és la secció que jo també he de per fer. I aquí jo ja he fet tota la meva secció, bla, bla, bla. Quan vull que soni, per exemple, Cinto, sort de tu, aquesta està al Dalit, que és una aplicació que jo no entenc, però
que, bueno, els tècnics sí que en tenen. Etiqueto el nostre estimat tècnic i li dic, posa la part de la tornada, bla, bla, bla. I llavors el vídeo, que vull tirar aquest vídeo d'aquí, mireu, és una història del Josep Montero. Perquè si tiri aquest vídeo he d'etiquetar a la Marina Fànega. Tot això ho fem amb el Drive, que realment jo pensava quan no sabia res que seria una cosa molt més complexa, però és que és un document del Drive literal on etiquetes a la gent la feina que ha de fer i ja està. La Marina és fantàstica, és la nostra realitzadora i sempre li poso molts vídeos i pobra, ella no s'ho mereix. Let's go. Hello, my people. Ja he terminat la reunió. I ara, amb la Berta Roca, demanarem... Què demanarem, Berta Roca? Al dinar, jo demanaré papais. No m'espero perquè la Gala és molt indecisa i llavors és allò que m'arriba a mi. How the fuck? Ah, que ja ho tens? Sí. És veritat, jo només he obert Globo i ara estic mirant. És que a mi no sé què em ve de gust, Els cheesecakes de Deleito estan molt bons, en demanaré un. A veure, t'agraden els Popeyes, Berta Roca? No? Com a experta en aletes, m'agraden més les del KFC perquè són molt més guarres i artificials. A tu de bones a primeres no hi ha res que et funcioni del tot. Molt ben dit. Us presento un Pau. Hola, sí que mai m'heu vist, sóc nou. És nou, és el becari. És molt simpàtic, ja el coneixereu. A dinar. Ara hem pujat de dinar. Realment s'ha parlat de coses molt interessants avui, família. I ara jo he acabat la meva feina, la Berta està fent la seva, hem de fer un cafè, hem de fer 2 reunions. Una de continguts, que és com més llarga, que parlem de les coses que han anat bé i no la setmana i coses que es poden fer, bla, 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 i una altra de lingüistes. I ara us passo un en Pau perquè parli una mica i m'ompli el vídeo de continguts. Hola família, mira, us explicaré un petit problema que em porta afectant durant unes setmanes, que són aquests auriculars que tinc jo, que són una mica baratos, però com podeu veure, se'n va trencar un, vale? I bàsicament jo vaig decidir utilitzar aquest Loctite, vale? que l'he de tornar perquè el vaig mangar d'allà, i amb això, tuqui, la vaig posar en el que seria aquesta petita comissura d'aquí, vale? I veieu, o sigui, no funcionant, perquè si no això estaria junt, efectivament. Què passa? Que les gotetes em van entrar aquí dintre i aquesta banda no em funciona. M'ho vaig rebentar, bàsicament. Total, que me n'he comprat unes altres i ja està. És tot el que havia de portar. Ja està, no he de dir res més. Us vaig a tornar amb la Gala, vale? Ah, sí, sabeu que aquesta setmana la Gala es quedarà dormint amb mi? Ja està, que he fet un gran contingut. Gràcies, Paula Iva. Què us he explicat? No ho sé. Sí, anem a fer el cafè, família, acompanyeu-me. Me xiquete i me xilulu i me xicucu. Anem a fer el cafè, sempre. Cap a quina hora és ara? Mira, allà hi ha l'Alberto. Les 3 menys 5. Doncs normalment cap a aquesta hora anem a fer el cafè. Entre les 3 i les 4, sempre. I l'Alberto Gadel. Que són les 3 i a les 3 teníem una reunió i a les 4 una altra amb les lingüistes. Ja ho he dit 50 cops, però és que realment aviam què diuen, ojalà ens facin fora tots. Quan començarem aquesta reunió? A mi em fa moltes ganes fer la reunió de lingüistes, la veritat, perquè vull que em diguin tot el que dic malament. Me diguin com millorar-ho. Nervis, ja us ho explicaré. Hola! Anem a l'altra reunió de lingüistes, ara. Ai, m'he deixat el cafè a l'estudi. Mireu la secció d'avui que fa la Berta. Gala, no sé si la fa jo o ella, gala. Ho dic tot jo. Vols que la faci jo directament, la secció teva, avui? Vols no parlar ni un puto minut a la meva secció? Que dura que és. Que et doni protagonisme. Veieu que és dura amb mi, la Berta. Com es nota que ens portem fatal, Bueno, mi gente, ens hem apoderat d'un blog. Bro, és una putada, això, perquè... Sí, no, saps què passa? Que si mires aquí, després quedes bizco, el vídeo. Però què està passant aquí? I ara què? I ara com m'enfoca a mi? Bueno, me m'enduc al lavabo, serà molt agressiu. Vale, penya? Uepa. Yep, vale. Ara m'acompanyareu al lavabo, és molt agressiu, ho sé, però m'estic pixant a sobre molt bèstia, així que, bueno, és el que hi ha. Gala, no em facis fer aquestes coses perquè m'enxitxo i, bueno, serà molt dur. Yeah, ok, let's go. I am Barry, ok, in the hood. Però per què no m'enfoca això ara aquí? Bueno, hi ha la Gala aquí baix, crec. A veure? Ei, col·legues. Has anat a pixar? No, ara hi vaig. Serà superdivertit. Bueno, ja em quedarà. M'acabo de trobar la Gala, li he dit que m'anava a gravar al lavabo, s'han xitxat que flipes. Claro. On és? Ha tirat un cap. Vale. Pot ser una mica incòmode, Gala, em sap greu, no em deixis fer aquestes coses perquè després m'enxitxo, com he dit abans, i òbviament no m'enfocaré, però enfocaré la paret i sentireu, doncs, el soroll de la naturalesa. Ah, molt tímida, la pixada. Me l'esperava molt més èpica. Si poses això, serà molt agressiu, però bueno, toca rentar-se les mans perquè, bueno, acaba d'entrar el mateix tio que ha entrat abans. Vull dir, s'està cagant molt heavy. Apa, feina feta. Tu, ha entrat 2 cops el mateix tio, que per mi que ha entrat, vull dir, vaig gravant, ha flipat, ha anat a cagar, no li ha sortit i ha entrat un altre cop. Vull dir, després ha sortit i ha entrat 2 cops, pobre nano. Sets superèpic, bro.
Ah, sí, bro? Sí. Va, fem una cosa. Què fem? Aquest divendres la Gala vindrà a la Heavy, un podcast que us recomanem... Moltíssim, perquè és superdivertit. Tu, canvia'm la foto aquesta, bro. Se me'n fiques la mateixa, cabron. No, fica'm la de les ulleres, Cada tio. dia te la canvio. Bro, és que mira, sembla un primo, bro, mira això. No, bro, tranquil. Soc un pro literal. No, clar, que soc un pro ja, bro. Soc un pro. La cosa és, La Gala ve un dels millors podcasts, per no dir el millor podcast de tot Catalunya. aquest divendres, després del podcast, cometrem un delicte. No, sí. Ara m'ha dit que gravarà, Gravarà el delicte. però no es pot fer. Jo crec que no ho gravaria perquè ens veuran com uns locos. Jo no gravaria l'ubicació. No. Bàsicament... Pel fet el gravaria. Bàsicament... No. Crec que no gravaria No, res. és que no hem de gravar res. relacionat. No, és que no podem gravar res. Bueno, bàsicament, en Pau i la Gala em van dir... La Gala em va dir, jo vinc al vostre podcast, sí, després anem a fer aquesta barbaritat. Jo vaig pensar, bueno, anem a fer me delinquir una mica. Què passa? Que la delinqüència és, literalment, és com seria en termes judicials? No, és, Seria? allò és delicte, sempre. Jo crec que és com... No, sí. És un delicte. Crec que també ens va posar com a prova de... De veure si estàvem locos. Clar, nosaltres que hem tingut que fer. Clar, nosaltres no la coneixem gaire perquè som tímids. Doncs un delicte. Doncs farem un delicte. Sí? I ja està. Sí. Com despedeixes això fas? I fins aquí el vídeo d'avui, moltes gràcies per veure'ns. Va, bye. ¡Ay! Anem a treballar. Estos zapatitos nada que ver. Us presento la meva companya, Berta Roca. Treballem juntes. Ai, no us he explicat res de la reunió, no? Mireu la reunió, que divertida ha estat. Ens han donat un informe de totes les coses que fem malament. I què faig malament jo? Moltes coses. Com ara, dir exemple i no exemple. O dir existir i no existir. Existir. Molt bona tarda. Quin és l'ordre? Com ho dius? Molt bona tarda. Són les 5, benvinguts i benvingudes El piset compartit de Catalunya. Això és el Love. Som Ecat i jo sóc la Berta Aroca. Avui és dijous 20 de març. I avui, el Love amb Gala Castelltort. Que m'acabo d'enterar que fem la secció fora ara. I tinc tot aquí el guió imprès. No me'n recordava que fèiem la secció fora, Berta Roca. Jo no tenia ni idea, evidentment, i he fingit que sí. Sí, m'ha renyat a mi. No ho sabies? No t'has mirat la guió? Vaig molt perduda, Barraqueta. Avui en Barraqueta aprendrà a tocar el piano. Ja està, no tinc això, Lose control. Yes, baby. There's a fire inside my soul. Just one look and I forget about me. One more look and I forget everything. ¿Y cómo dice? Whoa, Mamma mía. here I go again. Ahí va. How can I resist it? Mamma mía. That's a show again. Why am I know I miss you. Yes, I've been broken. Hola a tots, hem acabat el program. Aquest és el cafè que he anat a buscar fa 5 hores. Ara estic anant a redacció perquè per algun motiu, en comptes de marxar-me a casa, cada dia sempre passo abans per redacció. No sé per què. És un costum que he agafat. Mireu el que m'he trobat. No, però una cosa, això es considera... No, li he dit, em deixes fer-te... No, mai, no, això és... Diu, em deixes fer el que et vulgui, dic, menys el dit al cul el que vulguis. Dit al cul no hi ha hagut, de moment. Ara ja veieu, no? Perquè vinc a redacció abans, sempre trobes coses. I així és un dia treballant a Catalunya Ràdio Família. Espero que us hagi agradat. Adéu!